Aquesta noia menuda, enfilada al dalt d'una grua, és la Mina Hamada, una de les artistes amb més projecció dins l'escena de l'art urbà fet a Catalunya. Des de l'any 2009 viu a Barcelona, on va descobrir el grafit i els murals a gran escala. Aquesta setmana, Hamada està pintant un mural al pany de paret que hi ha davant l'Espai d'Arts, dins el recinte de Rocumbert. En aquesta peça, Hamada tenia definides la posició i l'equilibri de les formes, però hi ha tota una altra part que sorgeix de forma lliure i en el moment. Los colores estoy improvisando totalmente y claro, siempre hay cosas de un poco línea de como naturaleza y aquí es como sitio de creación de arte o cultura, entonces como para tener mente abierta, siempre libertad, entonces pongo este mensaje un poquito a mi mural. En general, les seves obres destaquen per dues coses, les proporcions i el color. El seu estil s'ha descrit com a infantil, amb formes lliures i amb una simbologia molt reconeixible, i un ús d'una paleta de colors vius i càlids. Los colores siempre me gustan porque me da como alegría o imagino que gente que mira también mis colores puede sentir algo positivo. Quiero dejar como acabada, digo, libre, como un poquito abierta, porque no quiero concretar algo para enseñar, como mira, es, tiene que entender, como no hace falta entender, más como sentir, y cada uno puede sentir cosa que quiera, y sí, ese me gusta. Hamada ja ha visitat Granollers en diverses ocasions perquè a la ciutat i a la rodalia hi té amics muralistes. Fa uns 6 anys també va participar en una exposició col·lectiva a l'Espai d'Arts i valora especialment les oportunitats que ofereix Rocumbert. Parece muy interesante porque soy de Japón y no hay tanto sitio como, o creo que no hay sitio como aquí, ¿no? Y hay cosas, de muchas cosas de arte, cultura o teatro, ¿no? Danza, todo mezclado. Y gente viene a pasar, los niños, familia, todo. Hay biblioteca, entonces muy, muy interesante. Hamada enllestirà la peça aquest cap de setmana. El seu mural és una invitació directa de Rocumbert Fàbrica de les Arts i no forma part del projecte municipal Murs que parlen, de millora del paisatge urbà a través d'intervencions artístiques, tot i que s'hi comparteix la mateixa filosofia de fons.